ferrocarrils. Sense conèixer una data exacta, sembla que l'origen del ferrocarril es troba per una part en els antics camins amb rails, en els que posteriorment s'hi afegiria un vehicle sense tracció animal que s'anomenaria tren. Encara que no se sap qui i on es va instal·lar la primera via, es conserven les utilitzades a les mines d'or de Transsilvània al segle XVI. Altres troballes indiquen que és molt probable que els primers usos de via es fessin servir per extreure material de mines a Europa. L'expansió i ús del ferrocarril es dona durant la Revolució Industrial, sorgida a Anglaterra durant els segles XVIII i XIX. George Stephenson va construir la primera locomotora al 1814, destinada principalment a l'extracció de carbó a les mines. L'incorporació del motor elèctric i del motor dièsel als trens d'Europa i dels Estats Units d'Amèrica cap a la dècada del 1930 va permetre gairebé substituir la totalitat dels trens amb motor de vapor existents fins aleshores. Per tot el món existeixen trens de recorregut mític, com el Tren del Cel, de la Xina al Tibet, l'Orient Express, de Londres a Estambul, el Glacier Express a Suïssa, el Chepe a Mèxic, el Tren Bala al Japó, el Transsiberià de Moscou a Vladivostok, de Blue Train a Sud-àfrica, l'Indian Pacific de Sydney a Perth a Austràlia o el Tren de les Nubes a Argentina en són alguns exemples. Miquel Biada i Bunyol, armador i empresari nascut a Mataró, fou el principal responsable de la construcció de la primera línia ferroviària de la península Ibèrica. El 28 d'octubre del 1848 s'inaugurà el primer trajecte de ferrocarril entre les poblacions de Barcelona i Mataró amb un recorregut de 29 quilòmetres. Durant la seva construcció, un dels principals problemes fou el perforar el túnel de Montgat. Aquestes fenomenals vistes han estat preses justament des de sobre del mateix turó de Montgat.